De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Estem preparant l'ongina i la desena, perdó. A Resistència Analògica estem a favor del reciclatge, per això tornem a fer servir les verdures del... Són les mateixes, No estan... Són absolutament les mateixes, no estan podrides. Veus, quan estan així fluixetes és perquè... Ai, mira, hi ha molt de descontrol, en aquesta secció. Hi ha un àpid. Oh, tenim un pastís. Oh, mira! Això és això. Podem escoltar la vaca, sisplau, una altra cosa? Això és després per triar el temps. Bueno, segur que funciona malament, però no passa res. Jo vull que les bufis tu, el Gavallejo. Però la secció és teva. Però és que jo haig de tirar la vajilla rota. La tiro jo. I jo bufo? Sí. Vale, va. Molt bé. On la tiro? Anna, això què va millor? Tirar-ho a la taula? A la taula. A la taula. Molt bé. Doncs, en directe celebrem la 10a secció de la resistència... Perdona, quan haig de tirar això? Abans o després que bufis? T'explico l'ordre de la cosa. Gràcies. Serà, en directe celebrem la 10a secció de la resistència analògica, aleshores sonarà un crit, aleshores... No crido jo, no? No, tu tires això i jo bufo. Sí? Perfecte. Molt bé. En directe celebrem la 10a secció de resistència analògica. Resistència analògica! Yeah! Felicitats per aquest 10è programa, aquesta 10a secció de la resistència analògica. Resistència analògica! Avui... L'estranya xinxilla va menjar naturalment. Molt bé, doncs el primer que us he d'anunciar és el que ja us he anunciat, que els efectes sonors de la secció, a càrrec de Carolina Ferrer, estan realitzats en productes que formen part de la dieta de les xinxilles i que... Això és el segon que us he d'anunciar, que malauradament el menjar de xinxilla és molt poc sonor, no un sonor molt meravellós, però tinc una tercera notícia, que és que, afortunadament, he trobat que la xinxilla és un animal omnívor i no herbívor, per tant, menja de tot. Per tant, en teoria, no ha de tenir cap problema en menjar-se la guitarra de la meva neboda. Que ja trobàvem tots a faltar. Dit això, doncs res, el pes específic de la secció, en aquest cas 5 quilograms en 367 grams, formats per el volum de l'enciclopèdia catalana que la Carol Ferrer tenia sota la seva pantalla a l'ordinador. Per això no el trobaves. L'enciclopèdia femenina Eva para la mujer moderna, 3 trucades a experts, un biòleg, un veterinari i un dietista, i 3 consultes informals a amics, familiars i companys de feina, i en el pes artístic, doncs, tot el que seria la dieta de la xinxilla, no? El paquet de menjar per rossegadors, els ous de gualla... És que no fa molt de soroll. Sort que és capaç de menjar-se la guitarra. Un api 2 enciams, que són de recicles del taller d'efectes sonors, el paquet de prunes seques que vam fer servir a la secció de la tia Felisa, la vaca, i una guitarra de joguina. Tots ells, evidentment, part de la dieta natural de la xinxilla, i aleshores ja m'he hagut de posar... Però per on començar? Jo he volgut començar per la xinxilla en si mateixa i ho he fet a la vella escola, Old School. He buscat xinxilla a l'enciclopèdia catalana i entre Chinatown i Chinchón llegim el següent. Anastasio Chinchilla Piqueras, metge militar, autor d'anales históricos de la medicina en general i bibliográficos de la espanyola en particular, font d'informació bàsica per la història de la medicina espanyola. Bé, i fins aquí xinxilla a l'enciclopèdia catalana. Que segurament aquest senyor era omnívor, també. És molt probable, però tampoc ens ajudava moltíssim. Aleshores, estava clar que feia falta fer servir un altre mitjà d'informació i